Aquesta tarda s'ha inaugurat el campus Fundació de la Fundació Sanitària Mollet, un nou edifici que està adreçat sobretot a la formació dels professionals de la salut. Amb aquest nou equipament s'han pogut alliberar 1.500 metres quadrats de l'hospital gràcies al trasllat dels espais administratius al campus. Bona nit. Aquest nou equipament ha suposat una inversió de 8 milions d'euros i està previst Pau Sepúlveda que aculli més de 500 estudiants anuals. Aquest edifici serà important per la ciutat de Mollet perquè permetrà oferir formació universitària, cicles formatius de l'àmbit de la salut i descongestionar l'hospital universitari. A més, acollirà més de 1.400 professionals i estudiants en formació residents de la Fundació Sanitària Mollet, un aspecte que s'ha posat molt en valor durant aquest acte de presentació. El campus Fundació serà, i de fet ja és, un motor de canvi i de progrés. Amb aquest nou campus hi guanyem tots. Hi guanya Mollet, hi guanya la universitat, hi guanya la sanitat. Estic convençuda que amb aquest nou espai de formació estem invertint en el futur de la nostra salut. Acord entre els treballadors de l'EQUE de la Llagosta i la direcció i, per tant, s'ha acabat la vaga que van començar dimarts. Els treballadors han acceptat la proposta que ha fet l'empresa sobre el tancament de la planta vallesana, que millora una mica les condicions d'acomiadament procedent que marca l'Estatut i garanteix l'acompanyament a les 15 persones que seran acomiadades. Els castellers de Mollet estan ja preparats per una fita històrica a participar dissabte al concurs de castells a la Tàrraco Arena Plaça. Aquesta setmana estan acabant de polir els detalls dels castells que volen portar. El 5 de 7, el 7 de 7 i el tercer encara està per determinar. Siguin els que siguin, la colla està vivint aquests dies amb molts nervis i il·lusió. Allà és quan serem conscients del que hem fet i on hem arribat. Hi ha molts nervis perquè és un concurs molt gran al qual no hem anat mai i és com una oportunitat per nosaltres. És una cosa, o sigui, molt bèstia per nosaltres. I en esports, Albert, parlarem de ciclisme. Sí, perquè aquest diumenge arriba una nova edició del Memorial Pellegrí Pi. Es tracta d'una de les marxes cicloturistes amb més història a Catalunya, que enguany arriba a la 34a edició. Més de 200 participants prendran la sortida en una edició en la qual es vol donar visibilitat al ciclisme femení. Volem atreure a noies al ciclisme, que això és molt important també perquè hi ha poques, encara que estan pujant les xifres de dones. Aquest any té l'especialitat de la invitació d'un club ciclista femení, que espero, com a Mollet sempre estem recolzant el que és l'esport femení, i espero que serveixi com a exemple de l'esport femení dintre del ciclisme. Hola, què tal? Ja hem deixat enrere les pluges abundants, fins i tot al Baix Vallès, i ens ha quedat un ambient molt renovat. Sobretot el que hem de destacar del divendres és que farà fresca, molta fresca matinal. La tarda acabarà sent més agradable. I de pluges no en tindrem. Només al matí alguns núvols que sobretot els veurem més cap a les muntanyes del prelitoral. Aquesta tarda s'ha inaugurat el campus Fundació de la Fundació Sanitària Mollet. Es tracta d'un nou edifici ubicat al costat de l'hospital que ha de servir principalment per la formació. Bona nit, Pau Sepúlveda. Com ha estat aquesta inauguració? Bona nit, Alba. Doncs fa pocs minuts que ha finalitzat aquest acte d'inauguració d'aquest nou edifici que suposarà de gran importància per la ciutat de Mollet perquè permetrà oferir formació universitària, cicles formatius de l'àmbit de la salut i descongestionar també l'hospital universitari. Un acte de presentació on ja han participat diferents personalitats com la consellera de Salut, Olga Pané, o la de Recerques i Universitats, com podria ser la Núria Montserrat. Així tot, també hi han pres part representants de l'Ajuntament de Mollet, com l'alcaldessa de la ciutat, Mireia Dionisio Calé, i també representants de la Fundació Sanitària Mollet que han fet una visita per les instal·lacions. Es tracta d'un campus fundació que ha suposat una inversió de 8 milions d'euros, però que acollirà més de 500 estudiants cada any, així com 1.400 professionals i estudiants en formació residents de la Fundació Sanitària Mollet. Avui inaugurem un espai que no només representa un avenç en la formació dels nostres professionals de la salut, sinó que també es converteix en un punt de trobada pels molletans i les molletanes, pels vallesans i les vallesanes,
fan algo més també que formar professionals. Han creat un espai on també poden millorar les capacitats i les habilitats dels seus professionals pròpiament, dels que treballen en aquesta entitat, creant, anant una miqueta més amunt de l'excel·lència professional que ja han aconseguit. És una peça, com dèiem, clau en el procés sostenible, planetari, i el que volem també destacar és el nostre compromís de continuar treballant plegats per construir aquest coneixement compartit en el benefici de les persones. Tot i que la inauguració oficial d'aquest nou equipament s'ha fet aquesta tarda, demà divendres, de 4 de la tarda a 8 del vespre, es farà una jornada de portes obertes perquè totes aquelles persones que estiguin interessades en conèixer de primera mà i veure també aquestes instal·lacions ho puguin fer. Moltes gràcies, Pau, per explicar-nos com ha anat aquesta inauguració d'aquesta tarda. Nosaltres ara continuem endavant i canviem de tema. Els treballadors de l'EQUE a la Llagosta han acceptat la proposta que els ha fet l'empresa sobre el tancament de la planta vallesana. L'acord pel qual els treballadors han abandonat des d'aquest mateix dijous la vaga garanteix l'acompanyament i l'ajuda per recol·locar les 15 persones que seran acomiadades i alhora millora una mica les condicions d'acomiadament procedent que marca l'Estatut. Per un altre costat, el personal d'oficina i l'equip de màrqueting i innovació, gairebé 30 persones, es reubicaran a les instal·lacions de Barcelona i les funcions logístiques i de magatzem es traslladaran al centre de producció i distribució que l'empresa té a Bèlgica. Un altre dels aspectes de l'acord és que si hi ha algun acomiadament de les persones que s'han traslladat a Barcelona en el termini d'un any, ho faran les mateixes condicions que les persones acomiadades ara. El grup municipal d'Ara Mollet, Esquerra, Esquerra Unida i Alternativa lamenta les formes en les que s'ha aprovat provisionalment el Pla d'Ordenació Urbana Municipal, el POUM, en el darrer ple. Un dels eixos principals d'aquest document ha estat la previsió de gairebé 3.000 nous habitatges. Els republicans, en un comunicat, manifesten que estan d'acord en la necessitat de tenir més habitatge, però que el desenvolupament del calderí no és la solució. Creuen que primer s'han d'esgotar altres fórmules abans de desenvolupar la darrera zona urbanitzable de la ciutat i també reclamen més accions des de l'administració per desenvolupar aquestes polítiques d'habitatge. Dona llum verda, fa definitivament impossible aturar el desenvolupament del calderí, per tant això és una línia vermella, i segon, aquestes polítiques d'habitatge que planteja el POM, si no van acompanyades d'un impuls per part de l'Ajuntament en polítiques públiques d'habitatge, no anirem enlloc. No perquè en el POM posem totes les expectatives en construir un barri nou enorme esgotant el sòl urbanitzable, vol dir que d'aquí 10 anys tindrem 1.500 pisos. No, perquè primer depèn de la voluntat dels promotors, això per començar, i sobretot depèn d'això, que l'Ajuntament creï, per exemple, una empresa pública que treballa amb cooperatives, que alliberi habitatges buits, que n'hi ha molts a la ciutat i que tinguin accés. El que diem nosaltres és que cal més habitatge de protecció oficial, si és en lloguer millor, però precisament perquè aquest habitatge de protecció oficial de lloguer sigui una realitat, amb els promotors i prou no ens en sortirem. Els municipis que formen part de l'arc metropolità de Barcelona, entre els quals hi ha Mollet, demanen acabar amb la multireincidència delictiva i les ocupacions. L'objectiu és fer d'aquestes ciutats zones més segures i cíviques. Com els ajuntaments no tenen les eines necessàries per actuar, es demana una reforma i enduriment del Codi Penal per tal de millorar la seguretat ciutadana i poder evitar tant aquesta reincidència delictiva com les ocupacions. En aquesta mateixa línia, el ple de Mollet va aprovar en la darrera sessió una moció de Junts per Catalunya a Mollet que demana evitar la multireincidència delictiva. Els alcaldes i alcaldesses no podem modificar el Codi Penal, no podem incrementar les plantes judicials, però sí que hem posat en comú que necessitem que des dels altres estaments, no, en aquest cas doncs, la Generalitat de Catalunya i també el Govern d'Espanya, posin fil a l'agulla perquè des dels ajuntaments, que som la primera trinxera, no, pels veïns i veïnes, doncs, tinguem alguns instruments de solució. Un cop més, a través del projecte Ciutats Defensores dels Drets Humans, l'Ajuntament de Mollet ha convidat a la ciutat a una defensora dels drets humans perquè participi en activitats de sensibilització, incidència política i comunicació per recolzar les seves lluites. Paraules com llibertat, solidaritat, drets o justícia són les que han pronunciat aquests alumnes del Centre d'Estudis Mollet després d'escoltar la xerrada que ha donat Haide Castillo, una activista nicaragüenca que des de jove ha lluitat per la llibertat de les dones, del seu país i del col·lectiu del camp.
Actualment viu exiliada als Estats Units perquè el control dictatorial del matrimoni Ortega Murillo li ha tret la nacionalitat nicaragüenca per la seva condició de defensora dels drets humans. Una situació que ha explicat als joves, amb qui ha pogut compartir els riscos, beneficis i motius de la seva tasca social. ¿Cómo lo que pasa en esos otros lugares nos puede y nos impacta necesariamente? Y la necesidad de actuar, que hay algo que podemos hacer para preservar la paz, para preservar la democracia, para preservar los derechos, pero que no se puede ser indiferente a ese dolor. Es tracta d'una iniciativa que es fa a tres centres educatius de la ciutat, com són l'Escola Can Besora, l'Escola Federico García Lorca i el mateix Centre d'Estudis Mollet. I és que la relació de Mollet amb el país centreamericà va més enllà d'aquestes ponències. De fet, la ciutat baixvallesana està germanada amb Cinco Pinos, un municipi situat al nord-oest de Nicaragua. Una connexió entre tots dos territoris que s'ha vist interrompuda per la dictadura i per això ja es treballen noves vies de col·laboració. Ahora necesitamos un comité de solidaridad de los diferentes ayuntamientos para trabajar con el exilio, con la diáspora, para que sigamos apoyando a la gente que sigue resistiendo dentro de Nicaragua. Un dels objectius d'aquest programa és alçar la veu i que arribi a tot el territori. Per això es faran xerrades com aquesta en una trentena de municipis de tot Catalunya. Els castellers de Mollet viuran aquest dissabte a la tarda una jornada històrica per l'entitat. Per primera vegada a la història, els de la camisa verd claret actuaran a la Tàrraco Arena Plaça en el marc del concurs de castells. Amb nervis i moltes ganes que arribi el dissabte. Així, ultimen els castellers de Mollet la preparació dels tres castells que hauran de presentar a l'ETAP, la Tàrraco Arena Plaça, davant de 17 colles més. Aquests darrers assajos serviran, a banda d'entrenament, per acabar de definir quines estructures es portaran a plaça. Dos segurs són el 5 de 7 i el 7 de 7. El 5 ja l'hem rodat aquesta temporada, el 7 només el vam poder fer a trobada, el primer cop a la nostra història, i el tercer castell estem allà. Hem d'acabar de polir aquests assajos que ens queden i veure si podem portar el 2 de 7 o si finalment optem pel 4 de 7 amb agulla, que també és un castell de màxims per nosaltres. L'actuació d'aquest dissabte serà històrica. Serà la tercera vegada que els castellers de Mollet s'han classificat per al concurs de castells, però la primera en tota la història que han aconseguit la puntuació necessària per actuar el dissabte a l'ETAP. En les anteriors ocasions, el 2018 i 2022, van actuar en la primera de les tres jornades i a Torredembarra. En resum, un fet històric que posa els pèls de punta fins i tot als més petits. Hi ha molts nervis perquè és un concurs molt gran al qual no hem anat mai i és com una oportunitat per nosaltres. És una cosa, o sigui, molt bèstia per nosaltres, perquè és que és un concurs, no només hem estat al concurset, que el concurset no és res, o sigui, el concurs de dissabte, o sigui, això és una és una locura. Crec que fins que no sonin gralles i Castellers de Mollet faci l'entrada a plaça allà, a l'ETAP, allà és quan serem conscients del que hem fet i on hem arribat. L'actuació dels de la camisa verd claret al concurs de Castells 2024 serà dissabte a partir de 4:45 de la tarda i es podrà seguir a través de la xarxa i Vallès Visió. El Centre Cívic de Camp Antiquet ha acollit la presentació del llibre Super Esquizo, una autobiografia d'Isaac Soler, en què explica, a través de l'humor, les seves experiències i anècdotes derivades dels seus trastorns de salut mental. L'Isaac Soler dibuixa des de petit i mai ho ha deixat de fer. També fa fotografies artístiques i escriu i dibuixa còmics. En la seva trajectòria com a artista ha publicat una vintena de còmics. El seu darrer treball és Super Esquizo, un llibre autobiogràfic en què tracta diferents trastorns de salut mental com l'esquizofrènia, la bipolaritat, l'agorafòbia o l'ansietat. Tot plegat ho tracta a través de l'humor i en format de còmic. D'aquesta manera, el llibre funciona com a recull de diferents anècdotes que ha viscut. El psiquiatra te pregunta, te dice, ¿crees que te sigue alguien? Yo digo, sí, miles, por Twitter o por Instagram. O te dicen, ¿cree que conspiran contra usted? Y yo dije, sí, mi suegra. Y luego otra que era, oye, voces, la tuya, si estás hablando. Y entonces, pues, de ahí surgieron más anécdotas graciosas y tal.
i al final el que fa és el llibre. La presentació ha anat a càrrec de l'Associació Vallesana Suficientment i és un dels actes que està organitzant l'entitat al voltant del Dia Mundial de la Salut Mental, que se celebrarà el 10 d'octubre. Estamos de celebración en celebración. Primero el Espai Situa, ara la presentació del llibre, el sábado el concierto sobre la salut mental, pues dar voz a todo esto. Y es una manera de dar información para aquellas personas que se sientan desamparadas o que no sepan dónde acudir, para que sepan que no están solos, que pueden apoyarse en grupos como nosotros. Durant la presentació del llibre, els assistents han tingut l'oportunitat de fer preguntes a l'autor sobre qualsevol aspecte relacionat amb la salut mental. Obrim ara Plana Esportiva i, Albert, aquest diumenge arriba una nova edició del Memorial Pelegrí Pi. Exacte, i es tracta d'una de les marxes cicloturistes amb més tradició a Catalunya. Aquesta serà la 34a edició en la qual els participants podran triar entre dos traçats, un de 84 quilòmetres o bé un altre de 94, una edició en la qual es vol donar visibilitat al ciclisme femení. Més de 200 ciclistes s'han inscrit a la marxa cicloturista Memorial Pelegrí Pi. El Club Ciclista Planellador de Mollet ja té gairebé tot enllestit per la 34a edició que se celebrarà aquest diumenge 6 d'octubre. Aquest any, com a convidat, compta amb l'equip Massi Baix Ter Women's Cycling Team. D'aquesta manera es vol apropar el ciclisme a les dones. Ara mateix, per exemple, la unitat que tenim aquest any, que són l'equip de femení, volem atreure a noies al ciclisme, que això és molt important també perquè hi ha poques, encara que estan pujant les xifres de dones. També apropar tot el que vulgui, nens joves, sobretot joves, com jo, que el ciclisme està quedant una mica més, sobretot a l'amateur, està quedant molt envellit. El Memorial Pelegrí Pi és una de les proves més consolidades del cicloturisme al Vallès Oriental i que posa Mollet com a punt d'atenció d'aquesta disciplina. Com sempre, és una cursa molt esperada dintre del ciclisme i a Mollet el que hem d'agrair sobretot és sempre el recolzament dels patrocinadors al club. I aquest any té la especialitat de la invitació d'un club ciclista femení que espero, com a Mollet sempre estem recolzant el que és l'esport femení i espero que serveixi com a exemple de l'esport femení dintre del ciclisme. El restaurant Pitapas de Mollet ha estat el lloc escollit per fer la presentació de la cursa d'enguany. Aquí, el pavelló de Riera Seca serà el punt de sortida de la cursa aquest diumenge a les 8 del matí. Els recorreguts són els mateixos que l'any passat. El curt, que anirà cap a Gallifa, de 84 quilòmetres, i el llarg, que passarà per Granera, de 94. Aquest últim circuit, a més, compta amb un tram puntuable per la 32a Challenge de mitja distància de la Federació Catalana de Ciclisme. El Montornès Nord tindrà aquest any 4 equips de futbol base federats, un d'escola, un benjamí i dos alevins. D'aquesta manera, l'entitat fa una gran aposta pel futbol formatiu amb la vista posada en el futur, on l'objectiu és omplir totes les categories del futbol base. Aquest és l'alevi del Montornès Nord, un dels 4 equips de futbol base que el club ha creat per aquesta temporada. Una entitat que aquest curs torna a tenir futbol formatiu. Nos hemos propuesto iniciar la labor de que vuelva el fútbol base a Montornès, que es un pueblo que por las características que tiene y la población que tiene, no es posible que los niños se vayan a jugar fuera cuando tienen aquí unas instalaciones que son las mejores que hay en toda la comarca. Amb un equip d'escola, un benjamí i dos alevins, el Montornès Nord vol oferir als infants del poble l'oportunitat de gaudir i aprendre d'aquest esport. A més, un dels objectius del club és que l'aspecte econòmic no sigui un impediment pels jugadors. Ya me voy moviendo al nivel de procurarles, traerles ropa y que paguen lo menos posible los padres para que puedan hacer deporte sin necesidad de embarcarse en pagos que están pagando por ahí bastante mal. Els integrants del Montornès Nord ja llueixen els colors de l'equip. Ja fa dies que entrenen per preparar l'inici de campanya i les ganes de començar s'han apoderat de tots ells. Entrenaments com físic, una miqueta de físic, i després anem per fer uns xuts. I al final de l'entrenament com un minipartit. Estem entrenant molt dur, tenim un entrenador molt bo i jo crec que podríem quedar en una posició molt bona en la Lliga. Un equip de poble necessita un patrocinador de poble.
La forma i l'essència del projecte ha convençut la cerveseria JJ de Montornès, que no ha dubtat a sumar-se a la iniciativa. Des del principi hem creat esto para juntarnos con el pueblo, para hacer un ambiente chulo de juventud, de deporte, y era la idea. Mejor manera que esta creo que no había. Pues también hemos sido chavales y nos ha gustado siempre los patrocinadores, que ayuden, aporten, y creo que es una manera bonita de hacer pueblo también, aparte de fomentar el deporte, que ostras, pues hace falta, hace falta. De cara al futur, la idea del Montornès Nord és ampliar el futbol base amb la creació d'un infantil, un cadet i un juvenil. Després, tots els esforços se centraran a fer-se un lloc dins el futbol català. Hola, què tal? Les pluges que han anat caient fins a primeres hores del matí d'avui han suposat una escombrada total a les temperatures altes i a l'ambient tèrbol, perquè avui ha acabat quedant un dia molt radiant, molt transparent. Els núvols que hi havia al matí s'han acabat desfent d'algunes comarques i, a més, el vent ha anat bufant i encara ho fa a moltes comarques. És un vent fresquet, ha baixat la temperatura. I avisem, les properes matinades, sobretot, i els matins, ja seran de plena tardor. Per tant, més flassades, més cobrellits per anar a dormir. I fins i tot en algunes contrades de les valls del Pirineu s'engegaran les primeres calefaccions els propers dies. I aquesta pluja, que ja diem, avui ja no s'ha presentat, només aquesta matinada passada, i que ha acabat sent molt bona des del punt de vista del seu seny, perquè ha caigut a poc, i ha caigut de forma general. Mireu, un mapa que ens agradaria posar cada 2x3, això ho voldria dir que va plovent i que la sequera li anem posant el peu al coll, però mireu, aquestes pluges ja diem que s'han repartit molt bé a gran part de Catalunya. Només a les Terres de l'Ebre, les últimes hores hi ha plogut poc. Per exemple, 3 litres a Tortosa. Però, per exemple, mireu, a Lleida, 31 litres per metre quadrat. No semblen res de l'altre món, però aquests 31 litres és la pluja més important en un dia des del mes de novembre del 2021. Per tant, mireu si estàvem malament. A Rupit, en el cas de la serralada transversal, 68 litres per metre quadrat. A Sabadell, 65. A Barcelona, al centre de la ciutat, 34, n'han caigut 11 a Tarragona, per exemple, 19 a Girona. Aquestes pluges que podeu veure que s'han repetit molt bé. Aquesta dada de Targa, 40 litres, és or el que ha caigut al secà del país. Tot això és història i el que ens quedarà aquest divendres és un ambient bastant fresquet. Al matí, el que dèiem, jaqueta i flassada aquesta propera nit. I despertarem també amb nombrosos núvols o boires, fins i tot. Atenció a la conducció, a les contrades de la Catalunya central, les serres del prelitoral també. Aquests núvols que no deixaran pluja, però seran compactes. Encara una mica de tramuntana a l'Empordà i aquest vent de dalt a les comarques de l'Ebre. La tarda del divendres, situació tranquil·la, 4 núvols decoratius que quedaran sobretot a les serralades de l'interior de Catalunya, sense pluja, i puja, mínimament la temperatura, perquè encara l'ambient serà força fresquet. I el cap de setmana de pluja no n'esperem, i sí, alguns núvols matinals. Sobretot, destacar que les tardes es faran més suaus, però que els matins seran d'abrigar-se. Que vagi bé. I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. Aquesta tarda s'ha inaugurat el campus Fundació de la Fundació Sanitària a Mollet, un nou edifici que està adreçat sobretot a la formació dels professionals de la salut. Amb aquest nou equipament s'han pogut alliberar 1.500 metres quadrats de l'hospital gràcies al trasllat dels espais administratius al campus. Aquest nou equipament ha suposat una inversió de 8 milions d'euros i està previst que aculli més de 500 estudiants anuals. Acord entre els treballadors de l'EQE de la Llagosta i la direcció i, per tant, s'ha acabat la vaga que va començar dimarts. Els treballadors han acceptat la proposta que ha fet l'empresa sobre el tancament de la planta vallesana, que millora una mica les condicions d'acomiadament procedent que marca l'Estatut i garanteix l'acompanyament a les 15 persones que seran acomiadades. Els castellers de Mollet estan ja preparats per una fita històrica. Participar dissabte al concurs de castells a la Tàrraco Arena Plaça. Aquesta setmana estan acabant de polir els detalls dels castells que volen portar. El 5 de 7, el 7 de 7 i el tercer encara està per determinar. Siguin els que siguin, la colla està vivint aquests dies amb molts nervis i il·lusió.
I en esports hem parlat de ciclisme, perquè aquest diumenge arriba una nova edició del Memorial Pelegrí Pi. Es tracta d'una de les marxes cicloturistes amb més història a Catalunya, que enguany celebra la 34a edició. Més de 200 participants prendran la sortida en una edició en la qual es vol donar visibilitat al ciclisme femení. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisio.cat. Nosaltres hi tornem demà a l'hora de sempre. Molt bona nit.